Nadal és alegria, festa, compartir i també música. Alumnes i professors de l'Escola de Música Lluís Collell van mostrar tota la feina feta durant aquests 4 mesos de classes a un centre cultural ple. Abans de sentir les primeres notes, la directora Cathy Raymond va voler agrair a Àngel Sancho i a Maren Ciabert les seves aportacions de mobiliari a l'escola. Els alumnes van interpretar músiques nadalenques de diversos països, com Alemanya, Anglaterra o França, èpoques i estils. La Nadala tradicional catalana al Noi de la Mare va ser la primera que va sonar tocada per els xilòfons i carrillons del grup de formació bàsica 1 i 2, dirigits per Jesús Quintana. Els alumnes de formació inicial van seguir el fil i van cantar 4 Nadales catalanes més, com el Rabadà o l'Estrella. Els alumnes de formació bàsica 1, 2 i 4 van tornar a pujar a l'escenari per interpretar Sant Josep fa bugada, entre d'altres. El grup de guitarres dirigit per Fernando Flórez va donar un toc encara més nadalenc al concert tocant 3 peces amb un barret de Pare Noel. El grup d'adults també va voler participar en aquesta trobada i mostrar tot l'après. Van interpretar 4 cançons en versió instrumental, una d'elles la ucraniesa Carol of the Bells. Per acabar la ballada i donar un toc final, les veus, violins, violoncels, flautes, travesseres, piano, guitarres i percussió de tots els alumnes i professors van pujar a l'escenari per interpretar Què és, de Dani Elfman. Un bis és el que el públic va demanar i que no deixin mai la tradició de fer viure la música per Nadal.